Què tal? Bon dia i gràcies per venir. Avui estem aquí amb la directora insular de Política Lingüística i la directora insular d'Igualtat per presentar la nova guia d'estil de llenguatge no sexista. Bé, evidentment és una guia per impulsar l'ús de llenguatge inclusiu, en aquest cas dins l'administració, principalment per evitar tot aquest procés d'invisibilització que pateix la dona pel fet d'excloure el que és femení de l'ús del nostre llenguatge, no? I a l'hora d'escriure i a l'hora de xerrar. Realment se tracta d'una reedició, d'una actualització d'una guia que es va editar l'any 2010. El que passa és que s'amplien els continguts i s'inclou fins i tot una part referida a l'ús de l'imatge per entrar ja, diguéssim, a abarcar també sexisme dins altres tipus de llenguatges i no només escrit. Bé, cal dir que des del 2010 no s'havia pres cap mesura en relació a el que seria el llenguatge inclusiu, i el fet que vengui d'una col·laboració en aquest moment entre dues àrees distintes del Consell és un exemple de col·laboració i és un avanç, no? Nosaltres pensant que d'aquesta manera se demostra la utilitat d'aquestes àrees i dins el Consell de Mallorca, impulsant mesures que són útils en el conjunt de la ciutadania i a l'administració en concret. Bé, centrant-nos, la guia el que inclou són eines per facilitar i millorar l'ús del llenguatge, inclusiu fent-lo accessible i més simple. I també pautes per tractament, com he dit, de la imatge d'una manera no sexista. La guia, també ho he comentat en el principi, està orientada a un ús dins l'administració, concretament del Consell de Mallorca, però això no implica que no se pugui fer extensiu aquest ús a tots els ajuntaments de Mallorca, i la gent que fa feina dins aquestes administracions també podrà, evidentment, optar a fer ús d'aquesta guia sense cap tipus de compromís. La difusió, bé, ja la veus, és en paper, evidentment, però també la tenim en format digital i estarà descarregable en el web del Consell de Mallorca. És a dir, que a part de ser de difusió entre el que serien administracions públiques, doncs també serà accessible a la ciutadania. No? O sigui, qualsevol podrà anar i descarregar-se la guia per aprendre un poc més damunt un ús no sexista del llenguatge. Aquesta guia, també s'ha de dir, és part d'un conjunt d'iniciatives que s'estan prenent en col·laboració entre les dues àrees que inclouen també un seguit de cursos presencials, també orientats en el personal que fa feina en el Consell de Mallorca. De fet, ja se n'han fet dos, vull dir que són coses que ja estan en marxa, que ja s'estan fent i que estan començant a ser d'utilitat per la gent que està dins l'administració, tant per la que està de cara al públic com la que fa feina sense haver de xerrar amb la ciutadania. No descartant fer més cursos, també orientats a personal administratiu i també possiblement a personal d'ajuntaments per poder donar un servei a tots els municipis de Silla que ho haguin de menester, i vamos, és una cosa que posarem en marxa a la llarg dels propers mesos. Esperam que aquesta eina que vos hem repartit serveixi per anar avançant en inclusió en femení de la nostra forma d'expressar-nos dins i fora de les administracions. Això és tot. Si teniu alguna pregunta referida en el desenvolupament de la guia o en els continguts específics o en el seu ús, tenim aquí a les dues directores insulars que estaran encantadíssimes de respondre a qualsevol pregunta que tingueu. Moltes gràcies. Ens estan plantejant quina serà la millor manera de poder oferir el llenguatge inclusiu a diferents àrees. Una de les àrees que trobem que també que és molt important oferir és el mitjà de comunicació. Esperem que de cara a l'any que ve puguem anar organitzant algun tipus de curs que ja vos anirem informant. Esto viene de la Ley de Igualdad Autonómica que se aprobó el año pasado, y esta ley, como todas las leyes, tienen una parte prescriptiva. Lo que pasa es que se tiene que desarrollar y por eso aún no es
tan categórico, pero las leyes tienen siempre toda una parte que es pedagógica. Así la ciudadanía sabe qué es lo que está bien y qué es lo que está mal, ¿no? Qué es lo correcto y qué es lo incorrecto. En esta actitud pedagógica es en la que se inserta esta guía, porque se puede hacer pedagogía desde muchas maneras, a nivel de leyes y a nivel de guías de cómo se debe expresar. Y así sabemos que la ciudadanía directamente tendrá un mensaje muy claro de esta administración, puesto que normalmente cuando todos los escritos administrativos vienen en femenino, las mujeres no se sienten representadas y están invisibilizadas. Entonces, al encontrar ahora cartas, informes, cualquier tipo de documentación que salga del Consejo de Mallorca tiene un lenguaje inclusivo, las ciudadanas se verán no solo representadas en lo que está escrito, sino visibilizadas, y eso tiene una carga pedagógica enorme. Pensamos que esto es lo más importante. También por eso hacemos los cursos, porque no es cuestión de obligar a las trabajadoras y trabajadores a hacer una cosa porque sí, sino que lo que queremos es que entiendan por qué se hace esto y cómo es de necesario y de justo el incluir a las mujeres en todo, ¿no? Y el lenguaje es algo muy importante, vital, las imágenes también, y esto con los cursos de formación al personal del Consejo de Mallorca haremos que no sea una obligación, sino que entiendan el porqué, el para qué y las razones. No sé si esto ya queda claro. Si no teniu res més, repeteix, moltíssimes gràcies per venir i fins la propera. Moltes gràcies. Gràcies.